El RACUNET és el projecte de noves tecnologies del Centre Cívic Guinardó, que, entre d'altres, té com a objectius l'alfabetització digital i donar la possibilitat als ciutadans a experimentar amb les noves tecnologies que potser no és tan fàcil d'entrar-hi a vegades. Quina capacitat té el vostre pendrive? Fa més de 10 anys que treballen al barri. Organitzen tallers sobre temàtiques variades relacionades amb la informàtica i l'ús de programari i aplicacions. També fem càpsules, que són petits tallers gratuïts de 2 hores, que toquem un tema concret, i també obrim al públic la sala durant uns dies a la setmana per poder fer servir els ordinadors. I és que el que pretenen és fer arribar la tecnologia a tothom. Mostrar que la tecnologia no és màgia, sinó que la gent pot fer servir i que és una eina, igual que un ganivet o una forquilla, és una eina simplement que ens pot ajudar a poder fer servir la tecnologia pel que necessitem. Podeu guardar aquí algun fitxer i després portar-ho cap a casa i guardar-ho a casa. Jo no tinc fills ni tinc gent jove que m'ensenyi, llavors doncs penso que aquí aprendré una mica i aniré seguint, si em costa un any, si em costa dos. Costa retindre tot això, tota aquesta mecànica, no?, de les noves tecnologies, ja en aquesta edat costa una mica, però bueno, fem el que podem. Crec que en aquestes èpoques, encara que sigui poquet, no sapiguem fer servir un ordenador, és una mica antic, no? Compten amb més de 100 usuaris com els participants en aquest taller d'iniciació a la informàtica. N'hi ha de molts altres, per exemple, de fotografia digital, creació de vídeo o escriptura de blogs, una oferta que a més va canviant perquè la renoven cada trimestre.